Jo vaig començar en el món de les titelles, també de molt joveneta. Jo sóc nascuda a Santa Coloma de Gramenet. És una ciutat que en aquell moment era molt reivindicativa, molt de lucha obrera i molt de... tot sortia al carrer, no? En aquell moment jo estava en un centre d'escoltes i juntament amb uns amics, el David Marín, el Badó Vidal, el Litus Pedregosa, l'Alba Jonol i jo, vam ser aquests 5 que vam quedar després d'organitzar una festa que es deia el Dia del Nen, que era un acte que hi havia moltes activitats per nanos a nivell veïnal, és a dir, s'organitzava com un dia, doncs, jocs, gincames, espectacles. Van venir a treballar els estaquirots a Santa Coloma, ens vam conèixer, jo els vaig conèixer amb ells, ens vam fer amics, nosaltres vam començar, ostres, el que ells han fet ens agrada molt, també perquè no fem alguna cosa després de l'acte aquest de la festa aquesta. Vam quedar aquests 5 i vam fer un grup. Què fem? El mateix que feien ells. Fèiem també contes i barrejàvem cançons, i d'una manera gairebé sense plantejar-nos-ho massa seriosament, ens vam trobar que havíem fet una companyia. Actuacions que els taquirons no podien fer ens la passaven, per tant vol dir que ja vam cobrar algun diner. La roda d'espectacles organitzava moltes coses per barri de Barcelona, ens van passar actuacions, 20.000 pessetes d'aquí, 15.000 d'allà, ostres, ens hem comprat un equip de so, tenim una furgoneta i érem una companyia. Però que no ens ho vam gairebé ni plantejar, ens hi vam trobar, ens hi vam trobar allà i estàvem fent coses. En aquell moment un dia el meu pare em diu, mira, al Correo Català sortia un anunci i deia a l'Institut del Teatre s'obre una escola de titelles. Jo diria que era el 77, no estic massa segura, però ja sé entre finals del 76-77. Perquè, no, el curs aquest del 77 és quan jo hauria començar a l'Institut del Teatre, que llavors l'Institut del Teatre era com un departament dintre de l'escola de l'Institut del Teatre, no era reglat ni res, que va ser el Josep Maria Carbonell i el Joan Andreu Ballbé, que van proposar a l'Institut de fer aquest departament i fer l'escola de titelles. Llavors, no sé, aquest primer curs potser eren 13 o 14 persones, molt variopintes, hi havia des d'una senyora gran, joves, gent que, bueno, ells feien un curs així que per mi va ser molt maco i m'ho vaig passar molt bé. Vam acabar fent un espectacle. Llavors hi havia professors de l'Institut del Teatre, ens feien tècniques d'expressió oral, tècniques d'expressió corporal, fèiem coses de construcció. Era tot una mica com a casolà, però molt vivencial tot, Jo seguia amb xulapis, a l'Institut del Teatre eren 3 anys, però jo vaig fer els 3 anys i a mi, com que no era arreglat ni res, ens ho passàvem tan bé, jo em vaig quedar una mica com d'ajudant per allà, bueno, no sé què feia ben bé. Llavors, amb el Josep Maria Carbonell i amb el Joan Andreu Ballbé feia col·laboracions, havien fet alguna cosa per tele amb ombres, havien fet... Amb altres cursos jo també col·laborava en coses de manipulació, em vaig quedar una mica per allà. Llavors, aquí, aquesta època de l'institut, jo vaig conèixer l'Alfred Casas. Jo era de la primera promoció, ell era de la segona. I la Rosa Maria Coca, que treballa amb nosaltres, també ens vam conèixer allà a l'Institut del Teatre. Bueno, ells van anar seguint l'Alfred, vam fer magisteri, ell va anar seguint per la branca més docent, es va quedar a l'Institut del Teatre. En aquell moment, xulapis, ja hauria ser l'any 79, que tampoc vam anar acabant les carreres, dels 5 que érem, 2 ho van deixar, ens vam quedar 3, el David Marín, l'Alba i jo. No ho teníem massa clar, si que abans de dedicar amb això. Total, que al final la companyia, diguem-ne, la meva companyia Xulapis, es va desfer i va ser quan l'Estaquirot em va proposar anar a treballar amb ells i va ser quan jo vaig anar a treballar amb els Estaquirots. Que també aquella època el grup de la Serpentina, el Josep Maria Pujol, em va dir que si volia treballar amb ell. Jo no sabia què fer, però ell, clar, no ho acabava de veure massa clar i al final vaig acabar treballant amb els Estaquirots, que m'ha anat molt bé i estic molt feliç.